Tres anys després, Rudy Fernández ha tornat a ser MVP de la jornada i va triar el millor dia i el millor moment. Amb el seu 28 de valoració, el Real Madrid es proclamava ahir campió de la fase regular. 16 punts i assistències com aquesta. 101-89 es va imposar el Real Madrid al Bascón i en el partit ajornat corresponent a la jornada 29. Un partit amb accent balear. Rudy va posar la cirereta. Sergi Llull als fonaments de la victòria. Ja en el primer i el segon quart, el maonès va assumir la direcció del seu equip. Amb Sergi Llull al timó de la nau, els blancs van firmar un parcial de 15-4 en el segon quart. Gran assistència del jugador menorquí i extraordinària l'esmaixada de Walter Tavares. Superada la lesió, s'ha estrenat a la Lliga davant de la seva afició amb 14 punts i 18 de valoració. El Baskonia de Pedro Martínez va reaccionar a un desavantatge de 15 punts. Una reacció que va frenar l'excel·lent actuació de Rudy Fernández. Queden 4 jornades i el Real Madrid ja és campió de la fase regular.